El secretari d'Infraestructures i Mobilitat de la Generalitat de Catalunya, Ricard Font, ha anunciat en una entrevista a Canal Taronja Noia que l'any que ve, 2019, s'estrenarà una línia d'autobús que connectarà les capitals de l'Eix Diagonal. D'aquesta manera, aquesta carretera tindrà per primera vegada una línia de bus que portarà del Vendrell a Manresa, tot passant per Vilanova i la Geltrú, Vilafranca del Penedès i Igualada. Amb la posada en marxa d'aquest autobús s'acabarà un dèficit històric del transport públic per cosir les comarques de l'interior del país, de la costa a l'interior. Font ho ha anunciat després de ser preguntat per Canal Taronja Noia l'entrevista que s'havia fet durant la Jornada Catalana de la Mobilitat celebrada la setmana passada a Castellolí. Farà el Vendrell, farà Vilanova, farà Vilafranca, farà Igualada i farà Manresa. I aquest expedient per constituir aquesta nova línia doncs està en aquests moments treballant. Les experiències en aquest sentit a vegades diguéssim, han tingut un èxit relatiu. En altres vegades han sigut més reeixides, per tant hem de veure com això evoluciona, però és evident que aprofitar l'Eix Diagonal doncs per també que hi hagi una línia que relligui totes aquestes comarques, doncs veurem que, si tenim èxit des del punt de vista de la demanda. L'oferta li posarem a partir del 2019, com vam dir, que ho faríem. D'altra banda, per a minorar el temps de viatge d'autobús d'Igualada a Barcelona, Canal Taronja Noia també ha preguntat a Ricard Font quan serà una realitat la construcció del carril bus de la carretera B23 a l'entrada de la capital catalana. Reconeix que és un tema que fa anys que està sobre la taula i espera que la solució arribi aviat. En aquests moments hi havia la possibilitat de que hi hagués un traspàs de la B23 de la Generalitat de Catalunya, que aquest traspàs incorporés, doncs, aquest és el que sempre s'ha parlat, que incorporés la dotació econòmica per construir aquest carril bus d'entrada a la ciutat de Barcelona, que sempre hem dit que l'interès que té això, lligant-ho amb el que deia abans, és perquè permetria doncs, guanyar en hora punta més de 10 minuts de trajecte. Aquest hauria de ser una realitat aquest 2018, aquest acord pel traspàs, i crec que hauria de ser una realitat que entre aquest 18 i el 2019 això pogués ser es pogués començar. No trigarem molt en fer-lo i després, això sí, a partir del 2019 doncs, gaudir d'aquests 10 minuts menys. Recordem que la nova línia d'autobús de l'Eix Diagonal està previst que entri en funcionament a principis de l'any 2019, tal com ha avançat Font a Canal Taronja Noia. Aquest bus permetrà connectar Igualada amb el Vendrell, Vilanova i la Geltrú, Vilafranca del Penedès i Manresa. A més, un cop a Manresa, l'autobús enllaçarà amb la línia de l'Eix Transversal i fent transbord es podrà seguir en transport públic fins a Vic, l'aeroport de Girona i Girona Ciutat, o bé en l'altra direcció es podrà anar a Cervera, Tàrrega i Lleida.